La moció que presentem amb el títol L'Acròpolis de Tarragona, les arrels d'Europa, perquè és el títol que li posa l'arquebisbat en aquest projecte tan important, no l'explicarem tot. Com bé deia la consellera Martorell, pràcticament tots els grups municipals hem fet la visita que amb tanta passió ens ha explicat l'Andreu Muñoz i per tant anirem més de cara a barraca, però sí que farem els esments segurament en aquell lloc que nosaltres hem posat més èmfasi en la moció. És cert que aquest projecte ens explica 2.000 anys d'història a través d'un espai únic que vivim a la ciutat de Tarragona, que integra patrimoni romà, medieval, modern i contemporani, que explica també la nostra tradició i les nostres arrels jueves, musulmanes i cristianes. I l'encert de la paraula acròpolis segurament és molt important. Al final, segurament tots pensem en l'Acròpolis d'Atenes, no? Tots tenim presents aquella imatge. Doncs bé, Tarragona té la seva pròpia acròpolis. Literalment significa ciutat alta i normalment en aquesta ciutat alta hi anaven els recintes de culte més sagrats i per tant a Tarragona és exactament igual. De fet encara avui tenim una acròpolis que és aquesta catedral que quan un s'acosta a Tarragona és el primer que veu perquè és el que queda més en alt. I és allà, justament, i ho sabem per les excavacions que van haver-hi anys anteriors, que allí sota hi ha el temple d'August i, per tant, aquest punt més alt i més elevat de la ciutat va ser i segueix sent el punt més sagrat. D'aquestes excavacions que s'han fet en aquest recinte catedralici, sí que volem destacar, com bé deia també la consellera, la sala axial. I ho fem perquè la sala axial és un temple romà d'època Flàvia, parlem del segle I després de Crist, parlem del punt més alt d'aquesta acròpolis de Tarragona i perquè allà s'hi celebraven cerimònies religioses per investir sacerdots de culte imperial. I això què vol dir? Doncs que no parlem de Tarragona com a ciutat, sinó que el que allà s'hi celebrava era la Tarragona imperial i per tant la Tarragona que era capital de mitja península ibèrica. Era la Tarragona la capital d'aquesta Hispània citerior i per tant també s'hi celebraven reunions del Consell, etc. Fins que la sala axial ha estat coberta de terra, ha estat protegida. Després de les excavacions, aquesta sala axial la podem veure i podem observar inclús el paviment original, un paviment que per tant va ser trepitjat per l'emperador Adrià i pels emperadors posteriors que van venir. I ara és cert que necessita una coberta perquè està a la intempèrie i per tant queda desprotegida, però no només això, sinó que també s'han descobert 130 metres lineals de muralla entre 8 i 10 metres d'alçada. Aquests vestigis són impressionants i únics en el món romà antic. Pràcticament cap ciutat del Mediterrani pot lluir unes restes com aquestes. Són realment impressionants i úniques. Aquest projecte i aquestes restes ens permeten veure fragments del conjunt romà de Tàrraco i per això és tan important, perquè sense aquestes restes el nostre relat, si ens cenyim només el que som com a ciutat, el que parlem com a patrimoni municipal, ens queda coix. Ens és molt important incorporar això en el nostre relat, perquè sense un, l'altre no té sentit. Igualment els hi passaria amb ells, sense el nostre patrimoni municipal tampoc segurament el seu relat quedaria coix. Per tant, des d'Esquerra Republicana aquesta moció el que vol i el que demana és entesa. És seure en una taula, nosaltres li hem dit a comissió interadministrativa, posin el nom que vulguin, si els noms han de ser un impediment, canviïn, és igual. El que estem dient és que ens hem de seure tots plegats i entendre'ns perquè hem de tindre una visió àmplia, hem d'ampliar i tindre una amplitud de mires i entendre que entre tots plegats hem de construir aquest relat de Tàrraco, perquè un sense l'altre no tindrà sentit. I no és un fet únic, perquè això ja ha passat. En l'anterior mandat ja es va treballar conjuntament per obrir Santa Tecla la Vella, també es va treballar pel refugi de la Guerra Civil que trobem al Museu Bíblic, per tant tenim antecedents d'aquestes enteses que ja hem tingut. I a més, recordem que en la presentació del consorci que vam fer al Museu Nacional Arqueològic de Tarragona hi havia el Ministeri, hi havia la Generalitat, hi havia l'Ajuntament, hi havia la Diputació i hi havia l'Arquebisbat. Per tant, entenem que des del govern ja hi ha aquesta predisposició perquè vostès mateixos ja la van escenificar i per tant entenem que hi haurà un encaix. No diem ni com, no diem nosaltres no som ningú perquè ni estem a govern ni estem en aquest punt de les negociacions. Evidentment no parlem d'aquí si algú posa imports, si les col·laboracions són d'un altre tipus, però entenem que vostès també tenen aquesta predisposició per entendre's i fer aquest relat conjunt de ciutat que és el que ens mereixem entre tots.
La consellera Martorell ha parlat del consorci. Nosaltres, ja saben la nostra opció davant del consorci, ens vam abstenir, vam dir que fiscalitzaríem, per això vam demanar també la compareixença de la consellera de Cultura al Parlament, fent les preguntes pertinents. Saben que fiscalitzarem, però que també som conscients que Tarragona necessita una eina potent per gestionar el seu patrimoni i que el consorci en podria ser un d'ells. I ens agradi o no ens agradi, més o menys, però és igual. Jo en aquesta moció nosaltres podríem haver escrit que l'Ajuntament, la Generalitat i la Diputació ho podríem haver posat per separat, però escolti, ens hem casat. Vull dir, això ja ha passat, la firma ja s'ha fet i per tant parlem de consorci, podríem dir Ajuntament i Generalitat, però el consorci existeix, el matrimoni existeix i per tant jo el que demano és que un nom no impedeixi una entesa. Gràcies.